Guifré! Guifré! Escolta, Guifré, saps aquell llibre... El llibre aquell que m'estava llegint? Saps on és? És que tenim aquell llibre que no se'l para de llegir i, clar, bueno, jo el crido i ell no vol jugar, no vol fer activitats, ni manualitats i, bueno, vaig dir, ai, què passa aquí? Un dia el vaig agafar i tu, estava superbé. I, clar, a més, vaig veure que ell sortia per aquí, crec. Mira, aquí, no l'he trobat. Sortia per aquí i vaig dir, clar, li deu fer molta il·lusió. I dic, clar, bueno. I el vaig agafar i em vaig enganxar. Guifré! Guifré! Escolta, sisplau, però per què em fots el llibre, home, que me l'estic acabant? Saps que me l'estic acabant, sisplau? Dona'm-el, l'he estat buscant per tota la casa. És que jo també me'l vull acabar. Bueno, ja, però és que primer el tenia jo, carinyo? Escolta, tu, mira, o me'l dones o et quedes una setmana sense bola de drac. No, bola de drac no. Molt bé, doncs vinga, va, vés a jugar allà, amb ta germana. On jugueu junts, Vinga, va. Sabia que em funcionaria. Bé, comencem a llegir-ho per on anava. Ah, mira, el Castle. Fantàstic, sí, sí. Ei, us recomano que us compreu aquest llibre. Jo també veia Bola de drac. D'en Josep Maria Bunyol. La bomba, nens. Hòstia, l'escurçó negre. Mare meva. Quins són. Fantàstic.